tard. Els mítics estaran asseguts a la plaça i he rebut un difu pel WhatsApp que em diu allà aquí l'hora i el dress code i posa que una sèrie a les 11 reunir tot el grup i entrar a la festa. Fan discurs i sudadera, comença el concert i estem drets a darrere. Ei, i tu arribes la primera i esperes la resta per comentar el plan. Fan discurs i sudadera, he comprat tiquets i els tinc a la cartera. Ei, tu has arribat la primera i esperes la resta per comentar el plan. Després tocava la música i tu vas dir-me què busques per voler estar davant, sempre em busco trifulca, em busca i em truca.